Aquest és un concert de molts records kits, un segell musical creat per Joan Pedrosa i Carles Guinart. Basat en la música que es fa a una illa molt petiteta, molt petiteta. Fan música infantil ben diferent a l'habitual, amb ritmes normalment més dirigits als adults. Nosaltres volem apropar-vos al hip-hop, al reggae, la música electrònica, tot, als més petits, no? I acomodant una miqueta el so més infantil, però bueno, que no deixar l'essència d'aquesta música urbana. No? Tota la música infantil que nosaltres escoltàvem i compràvem pels nostres fills, doncs era la típica més folk, més guitarreta, més tubeta, i nosaltres sempre hem pensat que els nens estan molt més oberts per escoltar altres tipus de música. I aquest és el laboratori de molts records kits. Són dos apassionats de la música que, en ser pares, es van adonar que els seus fills es mostraven molt oberts a escoltar estils i ritmes diferents. Llavors van decidir que farien un altre tipus de música infantil, amb l'objectiu d'ampliar la cultura musical dels més petits. Els nens sembla que no, però que poden assumir més del que ens pensem, que a vegades els tractem com si fossin tontets, però que no ho són pas. Són un full en blanc, no? Llavors... Exacte. Poden escriure, podem escriure el que volem. Tampoc volem adoctrinar, exacte, eh? No volem adoctrinar. Tampoc volem adoctrinar. Ni som una secta, tampoc, no? Però sí que és veritat que pots obrir nous camps per a ells que actualment no sabran per ser, no? Van començar el projecte a principis d'any i es van estrenar la darrera edició del Sonar Kids. Les cançons de molts records kits es poden descarregar des de la seva pàgina web.